Aquest era l'avís de l'oceà. Aquí tenim una vista des d'un satèl·lit de l'autoritat planetària del creixement anual de primavera del plàncton, que xuclava 3.000 milions de tones de carboni de l'atmosfera i, per tant, mantenia la Terra refredada. Però ara ja no. Amb una temperatura tan alta, el plàncton es moria i el carboni es quedava a l'atmosfera, cosa que provocava més calor. Però el que havia estat el nord gelat, les coses anaven molt millor. Si vivies al Canadà o a Sibèria, la producció de gra se't disparava. I aquell any no tindries cap problema de lliurament de la mercaderia, perquè ara els ports àrtics estaven oberts tot l'any. Als Estats Units i a Europa s'anaven perdent collites immenses i grans extensions de bosc per la calor. I en laboratoris experimentals d'energia solar com aquest es posaven en pràctica programes d'investigació urgents per desenvolupar algun tipus de collita que suportés aquelles condicions seques i caloroses. I ho van aconseguir. Va ser quan van trobar el cactus de la patata que tant ens agrada el 2050. He parlat dels boscos. Es pot dir que va ser la dècada dels arbres. Ara que als oceans ja no hi quedava plàncton, els arbres eren l'única esperança per extreure carboni de l'atmosfera. Al Tercer Món, la deforestació havia fet molt de mal i van intercanviar els seus drets d'emissió de carboni per les tècniques de reforestació més avançades del món. Tècniques que canviaven l'aspecte del bosc. Observin. Ara veuran un truc que potser no els resultarà familiar, perquè això no és en absolut el que sembla. Aquí baix, una plantació de cacau, però allà dalt, un bosc de pins. Agroforestació, se'n deia. I allò es va estendre per tot el Tercer Món en forma de reserves extractives. Es plantaven coses com goma, palma, cafè, arbres fruiters o cacau. Però es plantaven a dins del bosc, dos pardals d'un sol tret, per dir-ho així. El bosc i el producte. I juntament amb aquesta barreja, el programa de replantació d'arbres global de 2 milions de quilòmetres quadrats que havien de xuclar 780 milions de tones de carboni de l'atmosfera cada any. En tots els sentits de la paraula, com ja he dit, l'agroforestació ja era una indústria creixent. Bé, en alguns llocs, no. Sobretot a l'Amèrica del Sud, on l'autoritat planetària va haver d'utilitzar les armes per primera vegada. Ja feia 50 anys que hi havia guerres de guerrilles, des que els senyors del bestiar s'havien apoderat de milers d'hectàrees de terra de cultiu per fer-hi ranxos. El 2019, l'autoritat planetària castiga els governs implicats en sancions en l'intercanvi de carboni amb el suport d'un bloqueig aeri i marítim internacional. I va funcionar. Es va forçar la reforma agrària de l'Amèrica del Sud. Els soldats van començar a sortir de les selves i amb la reforma agrària es va posar fi a la deforestació. A l'informe d'estat global del 2020 hi havia bones i males notícies. Com a mínim, ara ja no calia parlar de la deforestació. Informe d'estat global 2020. Augment de la temperatura més 5,4 graus Fahrenheit. Nivell del mar 60 centímetres. Consum de combustibles fòssils a Occident reduït a la meitat. Es manté als països en desenvolupament. Previsió. Gran pèrdua de vegetació als Estats Units, a Europa i al sud de Rússia. Continua l'escassesa d'aigua a tot el món. Augment del nivell del mar a llarg termini. Encara no hi ha dades sobre la reacció dels oceans. Per fi les selves estaven salvades. N'havien desaparegut, però en quedaven. I estaven ben protegides pels impostos sobre la vedella que ja havien fet tancar alguns dels grans ranxos sud-americans cap a l'any 2012. Això va posar fi a la popularíssima hamburguesa i va eliminar el metà de les flatulències dels animals. Una altra parada abans del món modern. En els anys que van fins al 2040 hi va haver l'últim gran impacte de l'efecte hivernacle i això es va convertir en una imatge familiar, els helicòpters de rescat que patrullaven les costes, mentre el mar s'escalfava, s'estenia, augmentava de nivell i se situava 1 metre més amunt d'on havia arribat mai. 1 metre no sembla gran cosa, però fins i tot des d'un satèl·lit es podien veure els efectes que va provocar.
A la Xina, l'aigua va fer fora 200 milions de persones. 50 milions de refugiats a Bangladesh i una cinquena part del país desapareguda. Per desgràcia, la majoria dels 500 milions de persones amenaçades per l'augment del nivell del mar vivien al tercer món. Egipte, per exemple, va perdre la meitat de la indústria. Moltíssims centres de manufacturació del nord d'Europa o han desaparegut o estan en perill. I si té un apartament al sud de Florida, ara ja no ho té. Però el mar no solament cobria la terra. El 2030, les aigües del mar van començar a entrar als sistemes de clavegueram i van provocar moltíssimes epidèmies. I el 2035 van començar a inundar els dipòsits de residus i durant un parell d'anys aquests helicòpters no van parar d'evacuar gent en una dotzena de països. I després, el 2039, es va fer pública la següent previsió. Només importava una cosa. Encara no tenien informació sobre els efectes a llarg termini en els oceans. A part d'això, allà fora, començava a semblar que l'autoritat planetària finalment controlava les coses. Com més ens acostàvem als objectius traçats per mitjans de segle, més informes globals havia anat publicant l'autoritat planetària sobre el funcionament d'aquells 50 anys de crisi. Perquè això és el que havia estat en definitiva. I ja en saben el resultat. El cost, 20 milions de morts per la fam i les inundacions. Per sort, només hi va haver un incident nuclear a l'Orient Mitjà. Després de l'any 2000 i de la retallada de combustibles fòssils, van passar per una recessió de 10 anys. Però en van resultar els nous sistemes d'energia renovable i la independència energètica que això va donar a cada país. Evidentment, encara hi ha guerres locals per les matèries primeres, però el conflicte mundial per la dependència del petroli ja s'ha acabat per sempre més. Hem aconseguit l'objectiu d'eliminar els combustibles fòssils, sobretot perquè l'autoritat planetària controla l'ús d'energia de tothom. Suposo que la gran diferència és en la manera com vivim. Perquè avui dia l'autèntica mercaderia internacional és el coneixement. I en això va ser important l'antiga actitud japonesa del segle XX respecte a l'educació, sobretot per la nova federació Xina-Japó. Però ara poc importa d'on siguis. Avui dia no hi ha lloc del món on aïllar-se. La majoria de gent viu en petites comunitats. I tothom mira de ser autosuficient. I quin aspecte té el món? Bé, els del segle XX no el reconeixerien. Tenim un munt de boscos. I boscos de plaques solars. Escòcia no sempre havia estat així. Ni Kansas. Ni el centre d'Austràlia. Ni la Riviera. Ni tan sols Massachusetts. O sigui que ja ho veuen. Tot plegat, l'autoritat planetària es pot analitzar de moltes maneres. Però què s'esperaven? Van caldre 50 anys per fer canviar els hàbits de la gent. El que ha costat més és que tothom reconegui el nostre interès comú. Encara hi ha llocs com la Mongòlia interior on no el reconeixen. Però l'efecte social a llarg termini més important de l'efecte hivernacle és el que ha passat al tercer món, en què diferents comunitats aïllades de tot el planeta es poden connectar amb els sistemes de comunicació del món i amb els programes educatius perquè tenen la tecnologia suficient i sistemes d'energia independents basats en l'energia solar. Això dona un nou significat a aquella antiga frase, se'n recorden? El poder per la gent. Molt bé, fora. Bé, ja tornem a ser a la realitat real del 2050. Confio que aquesta màquina els hagi impressionat. Val més que sí. Ens farà molta falta. Vinguin a